El Departament de Treball ha convocat una inspecció entre empresa i sindicats de Nissan per veure si s'ha aconseguit algun acostament de posicions respecte de l'expedient de regulació presentat per l'empresa. Els sindicats Comissions Obreres, UGT i Sigin USOC continuen negociant com es farà la reestructuració de la plantilla segons el pla industrial que es va firmar el passat 25 de febrer. CGT, en canvi, continua la lluita perquè es retiri l'expedient. Volen que no es perdi cap lloc de feina i proposen una reducció de jornada per repartir la feina entre tots els treballadors i evitar així acomiadaments. Hemos exigido la retirada del expediente y en los momentos actuales el repartir el trabajo que haya sin necesidad de acudir a los despidos ni temporales ni definitivos. En ese caso hemos pedido todo el reparto del trabajo para que todos los trabajadores que pertenecemos a Nissan ahora podamos seguir trabajando sin perder el empleo.